també crec que és necessari perquè vaig veient nova gent que no era sense vines, és el tema del meu sou, el meu sou de barba. Aquí jo m'han arribat coses que es van a cobrar 4.000 euros en el mes. Mentida, a més, la llei no ho permet perquè els sous de Badalia, segons el municipi, estan limitats a una certa quantia. A l'esquerra del nostre municipi són 40.000 euros bruts anuals. Per tant, no es pot fer de cap manera. En aquest sentit, quan nosaltres vam entrar a governar, jo, que era professor, havia decidit d'agafar una jornada parcial a l'institut i una altra jornada parcial a aquest ajuntament, perquè així almenys ho combinaré tot. En aquell moment el meu sou brut eren 15.000 euros a l'any i vaig sortir per tots els diaris de Cidre Balears que era el valor que menys cobrava de Cidre Balears i en aquell moment era cert. Què va passar en l'estiu? Professor, en l'estiu, jo em vaig anar a la platja, vaig dir no, jo vull sobre aquest ajuntament i me vaig posar de bon d'hores i vaig veure que crec que hi havia molta de feina, que realment, si jo em volia, no s'acabava mai. I dic, això no anirà bé. I en el mes de setembre, en lloc de tornar a començar el curs, vaig demanar excedència i evidentment vaig demanar dedicació exclusiva per l'Ajuntament. I quin sou me vaig posar? Perquè els polítics tenim aquesta potestat. Bé, s'han de provar per plenari, vull dir, no és una cosa que et val dir com deixar ja està, sinó que ho ha de provar. Me vaig posar el sou que me correspon com a professor, ni més ni menys, perquè ningú pugui dir que estic aquí per tot més. I darrere de tot això hi ha una filosofia. És que la democràcia, que va néixer a l'antiga Grècia, en el seu moment de màxim esplendor, qui ho va desenvolupar va ser en Pèricles. En aquell moment tothom estava convidat a l'assemblea a debatre i a donar la seva opinió, i en Pèricles em va donar compte que almenys aprovaven lleis per rics i que els pobres no hi anaven. I deia, bueno, això què passa? I se'n va anar un per un a veure-los i es va dir, tu per què és que no vens a l'assemblea? I ell diu, no, jo és que sóc fuster i si he de venir, doncs he de posar aquí una persona que té feina i llavors m'acosta X. Bueno, i tu per què no vens? No, jo que sóc ferrer i clar, si venc, llavors no puc donar menjar a la meva família. I tu, no, jo que sóc pagès i clar, tothom li donava respostes semblants. I va arribar a una conclusió. Bé, i tu, per la feina que fas, quin és el sou que te correspon per poder venir a participar de la democràcia? Aquest, i d'aquest és el sou que tindràs. I en base a aquest raonament és el que vaig emprar jo per posar-me el sou de balda. I ni més ni pus. I el meu sou, vos ho diré, el meu sou net són 1.883 euros en el mes, que són 35.991 euros bruts a l'any, que per cert està per davall de la mitjana de sous de balda de Mallorca. I no ho dic jo, ho dic sota vi, que la federació d'entrava al cap de Cidre Balears. Això també m'ho he dit que ho tinguéssiu clar, perquè n'hi hauria molts que potser per aquest preu no vendrien ni tan sols els plenaris. Ningú hauria d'arribar en el poder basant-se en mentides, perquè molt malament anem de la salut democràtica si permetem que gent així s'acosti a les institucions. Fa 4 anys vàrem encetar un camí d'esperança, un camí que hem emprès a preu ferm i, tal com vaig assegurar, hem fet en aquesta direcció tantes passes com m'ho han estat possibles. Però encara hem d'avançar molt més per aquest camí. I queda ben clar qui ha d'estar en el govern perquè el municipi se mogui i avanci. Ho veureu també en el programa electoral que vols presentar i que per alguns veig que ja teniu uns germans. Hem fet possible el que molts pensaven que era impossible i ara tornem-nos aquí, amb més experiència consolidada i amb més coneixements que mai, perquè els propers 4 anys volem convertir el possible en immillorable. Aquestes eleccions són molt importants per al nostre municipi perquè ens ajudem simplement a seguir un rumb o perdre tot rumb possible. I vos asseguro que més que mai en aquestes eleccions, nosaltres, és a dir, endavant de les Salines i la Colònia Sant Jordi, som el vot útil. Som l'única possibilitat d'aconseguir un govern fort, seriós i estable per al nostre municipi. I ho necessitem. Ho necessitem i ho mereixem. Volem omplir les urnes de nova esperança i de no tornar
a la manera del pasado. Vos segur que si conseguimos una amplia mayoría en estas elecciones, veureu cosas positivas que no había visto mai y que lo mejor está encara per arribar. No ho aturem y recordeu que junts seguimos avanzando. Per tant, endavant, endavant i endavant.